Fixeu-vos com la natura repeteix i repeteix i repeteix les mateixes formes i l'home, a través d'aquests murs, repeteix i repeteix i repeteix les mateixes pedres. Des dels inicis de que l'home és l'home, posa una pedra al costat de l'altra, al costat de l'altra, i ens agrada molt. I ens agrada molt veure la natura, tot i que és ben avorrida, perquè les formes són exactament iguals. Com és que ens agrada el so de la pluja? Escolteu. Repetitiu, que no diu res, que no ens explica res, com tampoc ens expliquen les pedres o les fabuloses fulles que es van repetint segons sèries fractals, segons la sèrie de Fibonacci, segons models matemàtics. Tot és matemàtica, tot és geometria, tot és pur so, com deia John Cage, escolteu. I a tots ens agrada la pluja, encara que no digui res, encara que no ens expliqui res. Ens encanta el so de la pluja, el so pel so, la pedra per la pedra, l'art per l'art. A l'art minimalista, la música minimalista. Recordeu, per exemple, aquelles escultures seriades que ara us posaré al Facebook, tot ple de rectangles l'un al costat de l'altre. És la sèrie, és aquella serialització, la mateixa que la d'aquest mur, la mateixa que la dels arbres i la de les plantes, i el so pel so, que és el so de la pluja. L'art per l'art. Aquest és el lema de l'art minimal. Sisplau, no busquem-li cap significat, ni tampoc ens ha de dir res. Tal com ens encanta el so de la pluja, o mirar com es repeteixen totes aquestes plantes, ens agrada també l'art minimalista. Fins ara.